els batuts van retrobant-se soldats. Quin vers i quin poema. Ara vos. Del meu fonoll, mira el meu i vostre fonoll, vull la llum. No vull ser independentista, jo vull ser independent. El carall l'autonomia, catalanisme impotent. El vot avant la sagnia dels esbirros de Ponent. El 1 d'octubre ens guia per ser del tot, plenament. Vull la llum de la república catalana independent. 5 quartetes del 1 d'octubre, 5 anys després. 1. Autumne delitós, primavera d'hivern, octubre gloriós, treu-nos del vell infern. Una vida que ja és nostra, un futur que hem de guanyar. Una història és una història i el demà serà un demà. Ningú ens pot aturar i ningú aturarà el nou pas vers el tirà. Que retroni el crit d'alerta, via fora, hem de guanyar. Estem tots a punt per anar-hi. L'1 d'octubre ens tornarem a trobar. En Jordi Cussart escriu aquest poema. Un futur present. Mira, filla, veus aquesta rajola just davant de la porta del col·legi? Va ser en aquell lloc on, amb una porra, van picar a la teva àvia al front. Jo, quan hi vinc, encara hi veig 4 gotes de sang, en plena llibertat, amb el seny ben ancorat al terròs, però amb la rauxa per fer-ne un paradís. L'1 d'octubre, tots cap allà. Fa 5 anys vàrem fer una acció més que humana. Allò que es va fer el dia 1 d'octubre va ser un acte, un esforç d'una valentia i d'un valor sobrehumà. I això no ens ho hem de deixar perdre, encara que després ens ho vulguin aigualir de totes maneres, que la claredat, que no... Escolti, vam fer una cosa molt important i això ho hem de fer valdre sempre i no ho hem d'oblidar mai. Carla, diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no sia la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Volia parlar dels vius, però encara he de parlar dels morts. Ens hem adonat que no sabem prou història, ni geografia. Sabem on era el camp de Mauthausen, però no sabem on era la prisió central especial del Sancti Spiritus, d'on va sortir l'any 41 en llibertat condicional, ple de tinya i de nafres, un home que es deia José, un de tants dels 500.000 de presos dels 180 camps de concentració franquistes. Tot i així, va estar més de sort que els afusellats. Ell i la seva família només van ser condemnats a l'angoixa, a la misèria i a la malaltia abans de morir, al cap de pocs anys. Se m'ha enganxat l'1 d'octubre amb l'1 de novembre. Volia fer un poema curt com un dia d'octubre, però m'ha sortit un poema llarg, llarg com el franquisme.